Jo sóc la Marta Espinac, dedico a fer classes de plàstica en aquesta escola, a l'escola IPSI i també en una altra escola com a assessora del taller de plàstica. Comparteixo amb diferents artistes, també allà doncs, faig obra meva i també de vegades em dedico una mica a fer atrezzos de teatre. Jo vaig fer la carrera de Belles Arts perquè, bé, des de sempre m'havia agradat tot el món de l'art, el dibuix, la pintura. Llavors, a partir d'estudiar Belles Arts, vaig entrar una mica en el món professional, vinculada a diferents galeries d'art, fent exposicions, això. I a poc a poc, donat que també vaig començar a treballar en el món de l'ensenyament, a poc em va anar interessant també molt el que és la relació de l'art amb l'educació. Sí, bueno, a mi m'agradava fer coses, m'agradava molt fer coses amb les mans, però no era una, o sigui, no va ser una cosa que des de petita digués, jo tinc molt clar que em vull dedicar a això. Una mica m'ho he anat trobant, també. No en tinc ni idea, no ho sé, no ho sé. No ho sé. M'hagués agradat molt tocar un instrument i m'hagués agradat molt el món de la música. M'hagués agradat moltíssim dedicar-me a l'escenografia d'una manera professional. Bueno, sí, diferents coses segur que m'haurien agradat també, sí. Hi ha carreres difícils, si les agafes amb ganes i amb ganes de treballar, no? La clau està en disfrutar-la, una carrera, no? O sigui, és això, tenir ganes, agradar-te el que fas, no? I treballar, i tenir ganes de tirar endavant. Evidentment, doncs, la gent som més capaços de fer algunes coses que unes altres i de vegades amb la voluntat i l'esforç no n'hi ha prou, sinó que necessites una capacitat. Però bueno, aquestes coses ja te'n vas adonant, no? A mesura que vas fent. Jo, doncs, tant una carrera com l'altra, les dues que he fet, no han estat difícils de superar precisament perquè penso que les vaig agafar amb moltes ganes i que com a mínim aquestes dues la capacitat la tenia per superar-les. Jo vaig fer la carrera de Belles Arts i quan estava acabant vaig començar a fer la carrera d'Antropologia. Llavors la vaig compaginar una mica amb la feina perquè era un altre món que també m'interessava molt, més com a un estudi doncs, d'enriquiment personal que no com una carrera de sortida professional. I bé, alhora ja vaig començar també a treballar amb adolescents, amb ensenyament, o sigui, i treballar amb galeries va ser una mica acabar la carrera i seguir estudiant i començar a treballar en diferents àmbits també. Bueno, jo he treballat això com a educadora, amb grups de famílies, que són famílies amb nens molt petits. Molt diferent, és molt diferent en el sentit de que treballes amb un públic diferent, en un entorn molt diferent, o sigui, no és el mateix que treballar en una escola. Jo amb nens tan petits no hi havia treballat mai, d'1 a 4 anys o 5, llavors són molt petitets, sempre acompanyats amb els pares. Llavors és plantejar el taller des d'un altre punt de vista, no escolar, sinó més lúdic, i treballes a partir de la relació d'aquesta obra amb uns espectadors molt diferents perquè són molt petits, no? I per tant, tot l'aspecte
que pots treballar amb nens més grans, que és més conceptual, en aquesta franja d'edat no existeix, però sí que hi ha com una relació amb l'obra i amb l'educador i amb el material que utilitzes, una relació molt més a través dels sentits. Tot i que alguna vegada doncs, repetim algun tema o algun concepte, m'agrada també mirar-ho des de diferents òptiques, sempre dintre d'una visió molt artística. No? Jo et diria que tractem qualsevol tema. L'art parla de qualsevol tema. Per tant, des de l'escola, el taller de plàstica pot parlar de qualsevol cosa, també. Jo no en tinc gaire de futur ja, eh? No ho sé, no ho sé. La veritat és que no he tingut mai tampoc allò una projecció de futur, de dir, a mi m'agradaria molt arribar aquí. No, una mica les circumstàncies també et van portant, no? I de vegades potser acabes en llocs on no t'imaginaves que podies ser, però es tracta d'integrar-ho i d'aprofitar-ho i de jugar-ho al teu favor. A vosaltres. Ha sigut un plaer. Molt bé, igualment. Molt bé.